que quan es fa una consulta hi participen 2,2 milions de persones perquè volen participar, perquè volen votar, i que en unes eleccions recents al Parlament de Catalunya l'independentisme treu la majoria absoluta dels diputats del Parlament. Davant d'aquesta situació real, ni l'Estat ni cap partit polític no hi pot donar l'esquena. I ara el que es vol pretendre vendre com una lluita de poder, el que hem de dir des d'aquí és que no ens podran aturar. Que no ens podran aturar. Ens podran, si volen, aplicar no sé quantes lleis, intentar recuperar competències, però aquest país desbordarà democràticament l'estat espanyol. I per tant, en aquest sentit, que ningú tingui cap dubte de que el referèndum enguany es celebrarà. Es celebrarà. I es celebrarà perquè poden intentar precintar escoles, doncs votarem en centres esportius. Poden intentar precintar edificis públics, doncs votarem a les places. On calgui, on sigui possible, però votarem. I l'Estat és incapaç, per moltes competències que recuperi, per molts policies que intenti donar-li ordres, per molts funcionaris de la Generalitat que intenti donar ordres, serà incapaç d'aturar aquesta voluntat democràtica, perquè no es pot aturar la voluntat democràtica de la gent.